Aquest dilluns a migdia els bombers van haver de fer un nou rescat de muntanya al Berguedà. Un escalador va caure mentre intentava pujar l'aresta dels Cantinals, al municipi de Saldes. Com a conseqüència de la caiguda, l'escalador va patir una luxació completa de turmell amb ferida oberta i possibles fractures associades, amb possible fractura d'alguna vèrtebra inclosa, segons la informació facilitada pels bombers de la Generalitat. El grup d'actuacions especials va haver d'immobilitzar el ferit, el qual va ser evacuat en helicòpter medicalitzat del Servei d'Emergències Mèdiques de Catalunya directament a l'Hospital Parc Taulí de Sabadell. El rescat es suma al que hi va haver dissabte al Coll d'Estela, al municipi de Castellar del Riu.